Diuen que quan una civilització comença a dormir als cotxes és que el somni s'ha acabat. Als Estats Units, el país que es vantava de tenir avingudes d'or i promeses il·limitades, hi ha parelles vivint, per exemple, en una onda del 2006, fa 50 dies, 50 nits i un únic sostre, la xapa. Ells en deien terra d'oportunitats, ara és terra de preocupacions. Així com terra d'ocupacions, d'aparcaments plens, d'ànimes en pausa, de tendes darrere supermercats, de furgonetes que amaguen famílies entre maletes i somnis que ja no pesen. Els anomenen sense sostre, però en realitat el que són és sense marge. Treballen, cobren, sobreviuen, fan tot allò que el sistema exigeix i encara així no poden pagar l'existència. A les ciutats de la riquesa, els salaris mínims dormen als seients posteriors, a Londres, a Sydney, a Los Angeles, carrers sencers convertits en cementiris de caravanes. I tots ells van créixer creient la mateixa mentida, que si treballaven prou, algun dia tindrien una casa, una vida, una pau. Però el somni americà es va vendre al millor postor i el sistema que prometia estabilitat va hipotecar les ànimes dels seus propis fills. Els governs parlen d'accessibilitat a l'habitatge, com si fos un misteri còsmic, però no ho és. És la conseqüència natural d'haver edificat el món sobre el deute i la cobdícia. Els inversors acumulen 10 cases cadascun, mentre generacions senceres no poden pagar-ne ni una. La dignitat ha esdevingut moneda d'intercanvi i el dret a un sostre, un luxe de museu. El que abans era la terra de les oportunitats ara és un castell de sorra i la marea ja està pujant. La tragèdia no és només econòmica, és espiritual, perquè quan una societat obliga els seus ciutadans a dormir als cotxes, no només perd les cases, perd la seva ànima. Així s'ensorra l'imperi, no amb guerres ni foc, sinó amb factures impagades i silencis nocturns als aparcaments. Allà on hi havia el somni, ara només hi ha l'eco d'un motor en marxa i dues persones que encara s'abrasen dins d'una onda del 2006. Però en aquell soroll constant encara hi ha esperança.